Mire, Educació té un projecte que es diu la motxilla cultural, val? En el que el que se vol precisament és involucrar els centres educatius en les activitats culturals, val? Que n'hi ha fora dels centres. Ja? Es tracta de projectes d'educació més experiencials, no? Vivencials, on els xiquets i xiquetes aprenen fora de l'aula. I, per tant, aquestes cartes s'envien regularment informant de la programació cultural que es dona. I és una oferta als centres que se fa quan, en tota la programació cultural. Per a, precisament, això, afavorir una educació més vivencial, eixir més de l'aula. Moltes voltes és més fàcil aprendre l'art si gòtic, si vas a la catedral, que si te ho ensenyen en el llibre en l'aula, veritat, doncs això és el mateix. L'art és una expressió que s'aprèn millor veient-la en les sales d'art. I se fa no només en activitats artístiques, plàstiques, sinó en altres activitats culturals en general que se fan. Ja sé, no? Que es doni suport a les arts plàstiques, escèniques, cinematogràfiques, audiovisuals, etc., amb diners públics, jo crec que és una cosa molt, molt bona, molt sana. També donem suport a les activitats econòmiques. Avui mateixa han passat per el Consell diversos acords on amb diners públics se dona suport a teixits empresarials per a que creen ocupació, per a que creen benestar, etc. Bueno, pues l'àmbit cultural també és un àmbit que crea ocupació, que genera benestar, que a més genera formació i educació de les persones, i invertir diners públics en generar cultura sempre és bo, no? En aquest sentit, dir-los que el canvi de política en aquesta comunitat i la inversió cultural que hem fet, perquè la cultura també és un motor econòmic, fa que la comunitat guanyara l'any passat 30.000 espectadors, arribant al 1,5 milió d'espectadors, i guanyar 200.000 euros més en recaptació, fins a sumar els 10,6 milions. No? Això ens ha situat la Comunitat Valenciana en la tercera autonomia per darrere de Madrid i Catalunya amb major número de representacions de teatre, i la primera comunitat que té oferta de concerts de música clàssica segons la Societat General d'Autors. Clar que n'hi ha una correlació entre inversió pública i generació d'economia i, per tant, de llocs de treball i de benestar. A més de que la cultura ens alimenta l'ànima. Així és que jo crec que la inversió de diners públics és una idea bona en política. Front a altres models que el que fan és deixar caure la cultura. Perquè jo sempre he sostingut que un poble culte és un poble més difícil de dominar, no? O de tiranitzar. I ni aquí la cultura no li va bé. En concret, els continguts de l'expressió cultural, aquí no s'aplica la censura, entre altres coses perquè, feliçment, la Constitució va prohibir la censura. Aleshores, el que se fa és donar suport a expressions artístiques sense aplicar la censura. Per el que sé, aquesta exposició el que fa és retratar una sèrie de mobilitzacions que s'han produït en l'últims temps, en l'últim any o dos anys, en el nostre país. Mobilitzacions de dones per el 8 de març, mobilitzacions en Catalunya per el tema de les seues reivindicacions i altres mobilitzacions que s'han produït a Espanya i entenc que també a Europa. Val? I s'ha retratat això. Bé, és una manifestació de lo que està passant. O no ha passat això. No està passant. El que fa l'artista és, a través de la seva mirada, del seu estil, en aquest cas la pintura, expressar algo que està passant en la societat, que està passant en aquest país. N'hi ha que a lo millor se pensa
que per no contar-ho no passa. Però és que sí que passa. I ho conten els telediaris, i ho conta una expressió artística, i ho conten els periòdics. I vegem allí uns quadres que hem vist mil fotos. Això vol dir que és fotoperiodistes que fan fotos d'una manifestació en Catalunya que reclama la independència estan fent apologia de no sé què? No, estan fent un retrat periodístic, social, de lo que està passant. Perquè això està passant. I, en fi, jo no entenc determinades polèmiques, sincerament. Però ja dic que n'hi ha gent que la cultura no li agrada. Perquè la cultura fonamentalment és una eina de llibertat. Així és que aquesta gent tindrà que mirar-se els seus problemes de por a la llibertat. No?